Us l'aneu passant, vale? Doncs comencem aquest debat que organitzem la Unió i el Cugatenc, en una pregunta que té una certa voluntat de polèmica. Ja ho hem vist que és un tema que pot despertar sensibilitats, diguem. Perquè l'hem titulat "Per què la cultura popular d'arrel no és inclusiva?" Un aclariment previ. Això no significa que la cultura popular d'arrel sigui menys inclusiva que altres espais de la societat, que és una de les coses que pot ser se'ns ha acusat, no?, en el moment que hem plantejat una cosa així. Però sí que és cert que quan ho diem i ho donem per fet, plantejant en la pregunta que no és inclusiva, és perquè s'han fet estudis que apunten, efectivament, que no és inclusiva. I per a poder-ne parlar obertament, avui portem com dos perfils de participants en aquesta taula rodona, dos d'ells que han treballat en estudis que apunten aquestes coses. Comença per la punta, l'Oriol Cendra, ell ha coordinat un estudi que es diu "Migracions, diversitat i cultura popular catalana", que es va publicar en Canemàs, que és la revista de pensament associatiu i cultura popular. Al seu costat tenim la Elisa Alegre, que és autora d'un estudi que es diu "Una dispositiva social i cultural de les colles castelleres de Catalunya", que segurament és el més recent i que ja en el seu moment, quan es va fer públic, va generar una certa polèmica de què vol dir això d'inclusivitat, també què vol dir cultura popular, que són alguns dels temes que volem parlar avui. Al seu costat tenim la Olga Montefiore. Ella és veïna santcugatenca d'origen bolivià i ha estat implicada en espais de cultura boliviana, però hi ha aquí, com són els caporales, que és una dansa típica de Bolívia i que a Sant Cugat tenim un grup organitzat que en practica. I finalment la Mireia Farrés, que és castellera dels castellers de Sant Cugat, dels Gausacs. I amb ells quatre començarem aquesta taula rodona. Anem una mica poraix de temps, perquè després hi ha un contacontes, això a la festa de tardor sempre va així, així que anem per feina, comencem per la primera i comença per els que han fet els estudis. Perquè nosaltres ens hem atrevit a posar això, la cultura popular d'arrel no és inclusiva. Però potser abans ens hauríem de preguntar què és això de la cultura popular d'arrel i si hem d'incloure expressions com, per exemple, la que aquí representa la Olga, no?, que és popular però d'origen no català, si l'hem d'incloure dins d'aquest concepte a Catalunya. Com tens el micro, Oriol, endavant. Val, doncs començo, abans de res, agraint-vos que ens hagueu convidat i sobretot agraint-vos que hagueu plantejat aquest debat, amb polèmica o sense, perquè és un debat que sempre és interessant. I també amb una petita prèvia que volia fer, que aquest és un debat molt complex, que se'ns farà impossible no generalitzar, però que cal entrar a casuístiques concretes i que les generalitzacions sempre són injustes, no? Per tant, tenim en compte la complexitat d'aquest debat. És un debat que toca moltes capes, les entitats, les administracions, les institucions, la construcció de la identitat, etc. Per tant, impossible d'abordar a fons amb una horeta, però sí d'apuntar cosetes. I una altra prèvia és que a mi se'm fa molt difícil començar aquest debat sense tenir present que som una societat desigual, i aquesta desigualtat és desigualtat material i simbòlica. I a partir d'aquí és on jo començo a respondre la pregunta que ens has fet. I potser us heu equivocat a convidar-me, perquè la veritat és que jo no sé què és cultura popular. Em sap greu dir-vos així. Però sí que en els apunts que m'he fet, tinc el mòbil, però no és que estigui mirant el WhatsApp, això, sinó que m'he fet els apunts aquí i m'he oblidat de portar-los impresos. Si parlem de cultura popular, de vegades parlem de moltes coses. Folklore, tradició, patrimoni, memòria. I tot això són construccions socials, que són construccions que no són neutrals i que són jerarquitzades. Què vull dir amb això? Que són artificis, que serveixen per perpetuar, per donar continuïtat a una memòria, als gustos i normalment dels sectors més afavorits, hegemònics de la nostra societat. I amb tot això confirmem una cultura en la qual la popular, entre cometes, també és inclosa, que en general aquesta cultura a casa nostra, com a tots els nostres països i nacionalitats de l'entorn, és eurocèntrica, classista i heterocèntrica. I què vull dir amb això? Doncs us poso dos exemples, o tres, molt senzills. Que jo puc celebrar el dinar de Nadal, el dinar familiar de Nadal, i no ser catòlic, però obligatòriament, o segurament em direu que sóc musulmà, si em convoco en família al sopar de trencament del dejuni de Ramadà. Què vull dir amb això d'eurocèntrica, classista i jerarquitzada?
que si en aquest, amb uns quants anys menys em convoca en aquesta plaça l'esplai, jo seré un infant a jugar amb una gincama o que sigui, jo seré un infant educat en valors. Però si quedo amb un grup d'amics a fer skate, pot ser, a la mateixa plaça, pot ser que sigui un jove desvagat, mal vestit, que molesta i fa soroll. Val? O sigui, tenim molts plans per treballar. O, si jo ara esmento Abu Bakr al-Turtushi, un prestigiós jurista del segle XI-XII, és un ciutadà tortosí, de Tortosa. Pocs l'identificarem amb el nostre llegat i amb el nostre passat. Per tant, hi ha moltes capes. Jo, com us deia, no sé què és cultura popular i la veritat és que cada vegada m'interessa menys discutir què és i què no és. A mi el que m'interessa és tres preguntes que us faig. Hi ha cultures que no són populars a Catalunya? Hi ha expressions culturals, populars i tradicionals més legítimes que altres? Hi ha persones que no tenen orígens a Catalunya? I, en definitiva, qui és que dictamina totes aquestes coses? Qui fa la criba? Qui diu això és cultura popular, això no ho és, això és legítim, això no és, etcètera, etcètera. I llavors, en aquest punt, la segona pregunta que ens feies aquí a l'inici, que és que si s'ha d'incloure en la cultura popular l'originària d'altres països, però que fa temps que realitza Catalunya, jo també obro un debat a dir-nos qui som nosaltres i qui són els altres, quins drets tenim nosaltres i quins drets no tenen els altres. I per mi tot això passa, ara sí que vaig a la definició, us he dit que no sé què és cultura popular, però per parlar de vida cultural en lloc de parlar de cultura. La vida cultural és un concepte, no, que és evolutiu, dinàmic, en transformació. La cultura normalment és un concepte més estàtic, fixat, prefixat. Val? I en, o sigui, jo prefereixo sempre parlar, i això és una recomanació que també ens fa la UNESCO en les seves directives sobre diversitat, etc. Parlar de vida cultural perquè és un concepte en evolució. La nostra societat, ara ho parlàvem a l'inici, als anys 80 Sant Cugat tenia 30.000 habitants i ara ha triplicat la població i quasi que arriba als 100.000. Som els mateixos o hem canviat? Aquesta evolució com la reflectim? No? Llavors, si parlem de vida cultural, a mi em dona peu a parlar de coses que m'interessen, especialment quan parlem de cultura popular, que és parlar de drets culturals, com exercim aquests drets culturals, els drets de participació, d'accés i de contribució a la vida cultural del barri, de la ciutat, del país. Una altra pregunta seria com construïm aquestes identitats. I en darrer terme, una observació que sempre que parlo de cultura la faig ara per tancar aquesta primera intervenció, que és no podem parlar de cultura i de drets culturals i distreure l'atenció sobre altres debats centrals també, que són el de la discriminació i la desigualtat, com he dit al principi. El nivell de renda, el codi postal, l'entorn familiar, el sexe, el gènere o l'origen són font de desigualtat simbòlica, en el cas de la cultura, i social, en el cas de la ciutadania, de l'accés a la salut, de l'accés a les activitats extraescolars, etc. etc. Per tant, el debat és complex i interrelacionat. O sigui, que avui sortirem amb més preguntes que respostes, pot ser? Està bé, perfecte. Elisa, endavant. Bueno, hola a tothom. Moltes gràcies, primer que res, per la invitació. Jo volia fer també un apunt que, per agrair-vos que avui en aquesta taula som tres dones i de les tres dones diria que dos som migrades, no? Que venim de fora. I això també és inclusió, vull dir que haver pensat també aquesta taula des d'aquesta vessant, no? També crec que és important, justament per algo que estava dient Oriol, no? Qui té les potestats per parlar de què? I que avui siguem, no? Tres dones aquí és rellevant i que siguem dues migrades també ho és, no? Si ens pregunteu a les antropòlogues què és la cultura, per començar, és que no hi ha fins i tot ni un acord, diguéssim, no? En què entenem per cultura, això ja per començar, no? Potser tenim definicions més institucionals, de la UNESCO, no? Segurament la tenim a l'Estat espanyol, la tenim a la Generalitat, però quan ens anem com a teoritzar, no? Què entenem per cultura, això es complexitza moltíssim, no?
Però per una altra banda, quan pensem en cultura popular, com deia l'Oriol, és molt divers, pot estar lligat a la qüestió identitària, a la qüestió històrica, a l'arrel, etcètera, etcètera. Però a mi una cosa que m'interessa de cultura popular és justament aquesta part de popular, i això vol dir que d'alguna manera té una arrel en la població. I quan ens trobem en una població que és diversa, no? En termes d'origen, de gènere, de classe social, etc., aquí és on potser comença el debat. Si fóssim societats homogènies, doncs potser aquest debat no caldria ni tenir-ho. No? I a mi una de les preguntes que em genera tot això en relació a la inclusió, si la cultura popular és inclusiva o no, no té tant a veure amb definir exactament què és cultura popular, no? I una de les qüestions que deies, no? Si expressions culturals, populars, tradicionals d'altres llocs i que, no, portem aquí molt de temps, si han d'estar o no concebides com a cultura popular catalana. És que jo crec que aquí, no, en aquesta tercera potser pota de la qüestió comença un debat, perquè és on comencem a tocar qüestions identitàries. No? I jo crec que això té a veure amb una qüestió d'hegemonies i de poders, de qui té la legitimitat per dir què és cultura popular catalana o no, però, i que per això és important també, per exemple, preguntar-li a les persones que venim de fora, no? I com aquí l'acompanya, que estan fent expressions culturals dels seus països d'origen, si se sentirien representades e identificades com a cultura popular catalana. Perquè potser no ho sentim des d'ahir. Jo estic pensant ara en la Fèria d'Abril, per exemple, que es fa a Tarragona. Jo crec que, i això és absolutament hipotètic, però potser si els hi preguntem, voldrien reivindicar aquesta qüestió d'identitat andalusa i no catalana, però dintre de Catalunya. No? La qüestió no és tant si ens ubiquem aquí o allà, sinó quin valor social li estem donant, tant des de la comunitat en general com des de les administracions i de la resta d'entitats que sí són, s'identifiquen i s'entenen com a catalanes, quin valor social té això i quin lloc està tenint, per exemple, a la comunitat. No? I en aquest sentit, la inclusió a vegades no va de si tens el mateix nom que jo, no? Sinó de quin valor social l'estic donant jo també a aquesta diversitat dintre de les expressions culturals o de la vida cultural, no? Que podem tenir. Buenos días a todos, gracias Jordi por la invitación, pero los nervios me matan. Yo lo voy a leer porque me he quedado en blanco. Se debe incluir la cultura originaria de otros países, pero desde hace tiempo que se realizan aquí en Cataluña, yo pienso que sí. Porque para la gente que venimos de afuera, nuestra cultura es parte de nuestro ADN. Y nosotros aportamos a la sociedad catalana con nuestros trabajos, es decir, con nuestras manos, pero también con nuestro corazón. Todo aquello que apreciamos y aprendimos a hacer de pequeñas, como por ejemplo a danzar, las personas que venimos de afuera, no nos podemos dividir solo en trabajar. También somos portadoras de conocimientos culturales tradicionales de nuestros lugares de origen y necesitamos expresarlos. Ya está. Deixa'm que et repregunto una cosa arran del que ha dit abans l'Elisa. Ella deia, la qüestió és si li posem el cognom de catalana o no. En el teu cas, que has participat en expressions de cultura d'origen bolivià, et sentiries còmode dient, per exemple, que escaporales, que és una cosa que has fet durant molt de temps, no? Són una expressió que, tot i que d'origen bolivià, és cultura popular catalana? A ver, yo pienso que sí. No lo sé. No, jo no puc respondre. Estoy nerviosa, los nervios. No passa res, no passa res. No hi ha error. No hi ha error, era simplement perquè em semblava interessant aquella pregunta, com teníem a tu com a representant d'una d'aquestes expressions, com ho senties? Si no saps respondre, que entenc que és una pregunta també més complexa del que sembla. Vinga. Sí.
Jo per puntualitzar és que ha tret un tema que és super interessant, que no sé com està, que és la qüestió de la pertinença. De vegades parlem d'inclusió i això, integració, etc. Estem parlant de pertinença i ella ha expressat que per pertany a la seva a la nostra societat, perquè encara no és seva, perquè no li hem donat peu o sí, a sentir-se còmoda aportant simbòlicament elements a la construcció de la societat. Però ja us faig un altre exemple. Els castellers no són de Sant Cugat. O sigui, algú els va importar d'algun lloc cap aquí. Algú els va portar de Valls, de Tarragona, del Vendrell, cap a Terrassa. I normalment, en molts casos, els orígens són o de Valls de Diables. Una persona que era de Tarragona, que se'n va anar a viure a Terrassa i va muntar, des de la nostàlgia o des del sentiment, la colla castellera. Una persona de Sitges que se'n va anar a viure al barri de Gràcia de Barcelona i va muntar el Vall de Diables de Gràcia. I perquè unes persones poden fer aquest desplaçament i amb aquest origen i amb unes altres no els hi deixem recrear la seva identitat, perquè a més, segurament no, amb el tema de l'andalusitat, la recreació de l'andalusitat a Catalunya no té res a veure amb l'andalusitat d'origen. Si ens anem a les Setmanes Santes tradicionals andaluses, quan parles amb especialistes de religiositat popular andalusa, et diuen, hòstia, això és un mix de costaleros d'una i d'altra localitat. O sigui, una recreació total. Llavors, aquí em sembla molt interessant el tema de la pertinença i de la recreació. Sí, els castellers són cultura popular de la Catalunya Nova, no? Sí, bon dia a tothom. Gràcies per la invitació. Molt interessants tots aquests temes que esteu obrint. Jo no sé si amb l'estona que tenim arribarem a algun tipus de conclusió. En tot cas, sí, en algun moment neixen aquestes expressions de cultura popular, en algun lloc neixen aquestes expressions. Jo crec que el que és realment interessant per nosaltres és què en volem fer i quin objectiu els hi donem, no? Quina importància, quin paper poden jugar aquestes entitats, totes, en aquesta creació de xarxa humana, de recolzament, d'aquest teixir Sant Cugat, el del present i el que volem pel futur. Com dèieu, els castells no són originaris d'aquí de Sant Cugat, però crec que és innegable que no només a Sant Cugat, sinó que a la resta de pobles i viles que tenen colles castelleres, aquesta gran associació amb tanta diversitat d'edat, de gènere, inclús d'origen, de persones treballant per un objectiu comú tan clar com és tirar endavant un castell, poder-lo carregar i descarregar, és el que fa que tots aquests petits debats, no? D'on venen les persones, és o no és cultura popular, ens acaben quedant en un segon terme, si el que li donem és el valor de construir, si el que li donem és aquest valor de la inclusió. A mi em va fer molta gràcia quan em van comentar que jo no tinc Twitter, per sort, quan em van dir que aquest títol del debat d'avui estava generant controvèrsia o estava generant debat. I crec que és molt bo perquè, si, com diuen, si cou és que pica. I alguna cosa hi ha. Jo penso que el que hi ha és que les entitats de cultura popular tenim aquesta voluntat d'inclusió, tenim aquestes ganes de no excloure, de no crear fronteres, al contrari, no? D'integrar, de sumar, de trobar, com deia, objectius comuns. A partir d'aquí, que ho sigui o no ho sigui, encara fa més mal si tens la sensació que no ho ets d'inclusiu. Quan vols ser-ho? Si no ens importés, si no ens interessés ser o no inclusius o ser o no entitats inclusives, ni tan sols ens ho plantejaríem. En el moment en què ens ho plantegem, crec que és que realment hi ha un objectiu, que realment hi ha alguna cosa a superar i alguna cosa que hem de treballar activament per poder fer una passa més. Em sembla molt interessant aquest tema de catalanitzar, si ho podem dir així, o considerar catalanes expressions culturals que venen, que són nascudes en llocs tan llunyans com Bolívia, com Colòmbia. Em sembla que hi ha diverses entitats d'aquesta índole al nostre poble, perquè és molt més senzill, penso, quan estem parlant dels castells que van néixer a la Catalunya Nova. Bueno, és una mica Catalunya, no? O fins i tot la Fèria d'Abril. No està tan lluny.
En el moment en què ja comences a travessar més d'una frontera, d'aquestes que tenim dibuixades, se'ns fa més difícil. Crec que se'ns fa més difícil perquè ens és menys proper, realment, cultural. Quan abans parlàveu de la popularitat, heu fet servir una paraula que m'ha agradat molt, que és el tema de la memòria. Al final, les entitats de cultura, les que perviuen, són les que apel·len a una memòria i que, per tant, les persones del poble i de l'entorn ens remouen alguna cosa, ens toquen alguna cosa, ja sigui perquè la família ho feia de temps, o perquè ho tinc vist de quan era petita, o perquè no, alguna cosa ens toca la pell i ens toca l'emoció. Pot ser que ens toqui la pell i ens toqui l'emoció per un record, però pot ser que ens sorprengui, pot ser que ens ensenyi, pot ser que ens descobreixi, no? En un món tan global i tan globalitzat com avui en dia, penso que considerar unes fronteres tan a prop com la de Catalunya, la de l'Estat espanyol, crec que ens ha quedat una mica estret i que per això estem tots aquí intentant veure com desencotillem aquest tema. Molt bé, entrem al segon bloc perquè hem d'anar molt per feina. De fet, ja l'has introduït una mica, no? Que és per què, i el que ens ha passat per Twitter és l'exemple, no? L'Oriol va fer un tuit dient participaré en aquesta taula. Tampoc és que va rebre allò una onada d'odi, ni molt menys, però sí que va rebre crítiques de bueno, ja vos ho fareu, home, com que no som inclusius? Per què considereu que plantejar un debat en aquests termes de per què la cultura popular no és inclusiva genera aquesta inquietud en algunes entitats? Com vulguis, si vols, ja que tens el micro. Bé, jo simplement, com tu deies, ja l'he començat a avançar una mica, penso que genera debat en el moment en què hi ha gent que activament vol ser-ho. En el moment en què volem ser inclusius, ser titllats de no inclusius genera un cert malestar. I en tot cas, jo sóc una gran defensora d'aquest tipus de malestars. Sóc una gran defensora d'anar a buscar allà on tenim un repte, no? Assumir que som inclusius només pel fet de voler-ho ser, potser ens estem quedant una mica curts. A veure, efectivamente no es inclusiva. Quizás alguna entidad se haya sentido interpelada por esta afirmación, pero no es responsabilidad de las entidades de cultura popular promover el diálogo cultural. Lo que falta son políticas públicas culturales que apuesten por la interculturalidad, promoviendo espacios de diálogo y conocimiento de las diferentes realidades culturales de San Cugat, para poder crear lazos de colaboración y compartir espacios de la vida pública cultural. Jo, ja que has mencionat lo del Twitter, quan amb la Mireia Moedano vam publicar algunes notes de premsa sobre l'estudi que havíem fet, clar, aquest estudi, també és veritat que a vegades la premsa agafa els titulars, no?, com més candents, i no és l'únic que diu aquest estudi, però una de les coses que diu és que, per exemple, l'origen de les persones que conformen les colles castelleres a Catalunya és en pràcticament un 93% persones nascudes a Catalunya i la resta, pues, entre un 4% gent de fora de Catalunya, dintre de l'Estat espanyol, i un altre 4%, no?, de persones de la resta del món, diguéssim, no? Clar, si ens anem a mirar les dades de l'IDESCAT, del percentatge de persones migrades de la resta de l'Estat espanyol i de fora d'Europa fins i tot, no? És molt més alt, estem superant pràcticament un 30% de la població catalana. Llavors, en aquest sentit, és veritat que no es reflexa, en el sentit de que no es reflexa quantitativament parlant, no? La gent migrada a les colles. I una de les reaccions, però bueno, que això també en termes de col·lectiu LGTBIQ, que en principi és molt complicat tenir dades més o menys objectives d'aquest col·lectiu, però és veritat que en principi tindríem moltes més persones que conformen aquest col·lectiu del que tenim a les colles, no? També són més dones a Catalunya i, bueno, i a la resta del món, perquè diria que en general hem estat, no?, en percentatges són més dones, però hi ha menys dones a les colles. I així podria continuar, no? El cas és que quan nosaltres vam començar a projectar, diguéssim, les dades d'aquest estudi, van rebre també una xorrera de haters, com es diu, no? I de trolls, com es diu al Twitter. Fins i tot comentaris de aquest estudi ho ha encarregat la Falange, no? O sigui, coses d'aquest estil, no? Perquè al final el que estàvem posant de relleu és algo que jo crec que ja ho sabíem. És a dir, amb la Mireia no hem descobert l'aigua calenta.
O sigui, crec que tothom ja tenia intuïtiva o hipotèticament que evidentment els espais de cultura popular, tradicional, folklòric, etc. a Catalunya no estan sent, anem a dir-ho així, diversos, que no és el mateix que inclusiu. Jo no crec que les entitats com a tal no vulguin ser inclusives, però la veritat és que hi ha barreres que estan allà i que probablement estan entorpeint d'alguna forma l'accés de les persones, sobretot migrades, però també d'altres diversitats, com pot ser la identitat de gènere o l'orientació sexual, o fins i tot de classe social, perquè aquí hi ha una qüestió de classe també que és molt important. No és banal que potser determinades coses siguin integrades o pensades com a cultura popular i altres no. No? Quina és la condició, per exemple, material d'existència de les persones que venim de Llatinoamèrica o del Magreb, etc. etc. Ara bé, dit això, ara m'olvidé el que iba a dir. No, el que volia dir és que hi ha barreres que a vegades són micro barreres o micropràctiques o microqüestions que estan allà i que a vegades no ens adonem. L'altre dia tenim un debat amb el president de la meva colla sobre, bueno, que davant d'aquestes dades, nosaltres com a entitat què podem fer? I jo li vaig dir algo tan senzill com, mira, jo quan vaig arribar a la colla, jo sóc argentina, jo no m'enterava de res. Primer, pel català, perquè em costava d'entendre. Segon, pel mateix llenguatge i vocabulari d'una colla castellera. Clar, jo escoltava que havia un paio que cridava tot el rato, que crosses dins i no sé què, clar, jo no entenia res. I jo li deia, un taller de benvinguda per la gent nouvinguda, fins i tot per la gent catalana que potser no ha tingut una interacció tan propera amb els castells, no? Per començar, per poder entendre quin és el llenguatge, però també perquè la gent que venim de fora i que potser la llengua és una dificultat. Les llengües, ho sabem, això sí que està estudiadíssim. Són vehicles d'inclusió com són vehicles d'exclusió. Qualsevol element a una societat que pot ser un vehicle d'inclusió també juga cap a l'altre costat, evidentment. Llavors, això vol dir que hem de deixar de parlar català a les colles castelleres i començar a parlar en totes les llengües que ens arribin? No, evidentment no. Però potser hi ha petites fórmules i a vegades aquestes microtarees o microaccions poden fer-ne aquesta diferència. Si jo hagués rebut un petit taller, una xerrada, mira, això vol, aquest és el cap de colla, cap de colla vol dir això, això són les crosses fan això, crosses significa ser com una muleta, no? Llavors tu entens de què estàs parlant, són petites coses que ens ajudarien que potser no vagis tres vegades i com que no te n'enteres de res, diguis, pues no vinc més. No? Perquè no és que la gent no arribi a vegades a les colles, nosaltres hem tingut experiències a xiquet de gent que ha vingut, però que potser no s'ha mantingut en el temps allà. La llengua pot ser una, però també a vegades quines feines tenim la gent que venim de fora. I això també va sortir en aquesta xerrada informal fent una cervesa, no? Que a vegades surten coses interessants. Si les persones de fora, les persones migrades, per exemple, treballem a hosteleria, pues mira, per anar dimarts i divendres a la nit a fer castells, pues ho tenim complicat. Això vol dir que les colles han de canviar el seu horari? No. Això vol dir que, bueno, que potser podem pensar com fer que aquesta gent se pugui apropar o els seus fills i filles es puguin apropar. O sigui, la qüestió de classe, en aquest sentit, també és important. Potser no cal que totes les persones que vinguem de fora anem a les colles castelleres, però potser podem anar a una altra entitat. Jo recordo que quan me'n vaig empadronar la primera vegada a Cambrils, em van donar tota una sèrie de folletons i em van dir on estaven les entitats de no sé què, on estava la piscina municipal, on estava el CAP. Quan vaig anar a Tarragona, a mi no em van donar res. Jo ja vivia a Tarragona quan em vaig empadronar, però vaig pensar, ostres, si jo acabo d'arribar, aquesta petita informació de quines entitats tens a la teva ciutat, no sé, ho estic pensant en un sentit pràctic per no quedar-nos només amb la qüestió teòrica, no? Sinó poder pensar en què podem fer en aquest sentit. A mi em sembla molt interessant el que ha dit la Olga i el que heu dit totes, de fet, però aquí és allò que dèiem, ara tu apuntaves el tema de les condicions materials d'accés a la cultura, que és evident que són, bueno, el barri on vivim,
la llunyania del centre on hi ha les entitats, hi ha moltes coses que influeixen, però també els nostres horaris de treball, la disponibilitat, el treballar de repartidor els dissabtes i diumenges, no? Tot són moltes coses que incideixen i per això parlava que de vegades ens quedem amb debats simbòlics i per mi el debat principal, un dels debats principals són els aspectes materials de la nostra societat i les desigualtats reals i materials que tenim de ciutadania, no? La possibilitat de tenir un cangur, de tenir un cangur o no tenir-lo, etc. No? Hi ha moltes coses, no? I que això hi ha entitats que ho estan treballant, però tampoc no és l'obligació de les entitats treballar-lo. A mi sembla fantàstic, perquè jo crec que el moviment associatiu ha de ser més que un simple productor d'espectacles, no? I això el que deia la Mireia em sembla fantàstic, no? Pel que fa a la polèmica, jo crec que la polèmica neix també de que hem barrejat, allò que us deia, hi ha moltes capes, no? Una entitat el que ha de ser és oberta, no discriminar per gènere, no discriminar per origen i fer la seva feina, com la vulgui fer. Ha de ser un reflex de l'estructura de la societat? No. Aquí el problema és l'altre. Per què els caporales no són cultura popular catalana i els castellers sí? Perquè si ho féssim ja tindríem un ampli espectre de la nostra societat representada en la cultura popular. Però això no és un problema, entre cometes, de les castelleres, ni dels balls de bastons, ni de ningú. És un problema de les institucions. Per què a una entitat que celebra el ratateatre, la desfilada aquella de carruatges que fan en homenatge a Krishna i ho fan algunes ciutats, a Barcelona hi és, per què aquesta entitat ha d'anar a dialogar amb interculturalitat o nova ciutadania i en canvi el que fa o que celebra Santa Eulàlia se n'ha d'anar a ICUB Cultura? Bueno, aquí tenim un biaix etnocèntric a les administracions que promovem això. Per què? Aquesta legislatura, el Departament de Cultura de la Generalitat ha integrat per primera vegada les anomenades cases regionals. Fins ara eren entitats que tenien interlocució a part i diferenciada amb presidència o amb fer-se... Per què? Si estem fent cultura a Catalunya. Després construeix políticament el discurs que vulguis, que per això et votem. Però a l'hora de construir o d'activitat cultural estem fent totes aquestes entitats, estem fent cultura. Llavors, per mi, un dels errors és aquest plantejament. No és responsabilitat de les entitats, és una qüestió institucional. És una qüestió de recursos institucionals, de fomentar el diàleg intercultural, de fomentar espais de diàleg, espais de trobada. També és veritat, les entitats les sotmetem a un estrès brutal. Que si ara com en dieu això, la fira de tardor, que si després el sant de no sé qui, que si després el seguici, no? Ostres, necessitem temps per pensar i potser recursos per treballar això que deia l'Elisa, que em sembla molt interessant, programes d'acollida. Donem la benvinguda a les persones que volen entrar i els expliquem què som, què fem, etc, etc. Per sintetitzar una mica, a part de l'estudi de l'Elisa, que està molt bé, és molt recent, el 2014, també hi ha un altre estudi que publicava Canamàs, de la Marta Rovira Martínez i l'Enric Saurí, que em sembla es deia Diversitat i Integració en la Cultura Popular, no? Que era sobre la integració de les persones nouvingudes en les associacions de cultura popular, entre cometes, catalana. En aquest estudi es plantejaven què havien de fer les entitats per incorporar persones provinents d'altres cultures. I elles mateix, en l'article aquest que ha citat, en el dossier aquest que ha citat de Canamàs, la mateixa Marta Martínez diu, aquí vam fer un error, que és la fal·làcia del hàndicap, que és suposar que les persones migrants no tenen cultura. I per què? Per tenir cultura s'han d'integrar en una de les, entre cometes, nostres entitats, no? O sigui, les persones que migren, ja sigui de la Catalunya Vella a la Nova o de Bolívia a Catalunya, tenen un bagatge cultural i és tan legítim, jo almenys considero que és tan legítim el bagatge de l'Olga com el meu, tant. No. Llavors, en aquest dossier, la Marta Rovira Martínez plantejava un concepte diferent. Diuen, aquí ens vam equivocar. Bueno, és un plantejament que potser erroni, que té a veure amb aquesta polèmica, no són les entitats. I ella plantejava, ara planteja un concepte que és molt interessant, de ciutadania cultural, i que té a veure amb això, amb la capacitat de les entitats, en les condicions perquè les entitats
puguin tenir aquest paper clau, si volen, de posar el seu capital social, el capital social dels castellers, el capital social dels caporales, de posar-lo al servei de la trobada entre tradicions, bagatges culturals diversos, per continuar-nos reinventant i començar a construir des de la base i des del diàleg i des del conflicte, perquè evidentment hi ha d'haver conflictes, perquè la cultura és viva, no pot ser que no hi hagi conflictes, n'hi ha d'haver i és bo que hi hagin, com deies tu, Mireia, al principi. Doncs posar aquest capital social, que són les persones que en formeu part, a treballar conjuntament, i no cal que s'integri una ni una altra amb un seguici o no, si volen, si no volen, etcètera, etcètera, sinó de treballar conjuntament i treballar en espais de diàleg compartit. I això sí que és una responsabilitat que no és de les entitats, per aquí una mica la polèmica, no és responsabilitat de les entitats, és responsabilitat de les estructures institucionals i de la competència de les tècniques de cultura en aquesta matèria, que aquí també és un altre gap que caldria corregir. Si ens mirem, jo sóc servidor públic, funcionari, si ens mirem som tots blanquets, d'una edat ja madureta, i provenents d'unes classes més o menys acomodades, i si mirem la composició de l'administració tampoc no reflecteix la diversitat de la nostra societat. Lo que hace falta es visibilizar las culturas que acoge la ciudad. Ponerlas en valor es darlas a conocer a la población en general, darles un espacio para poder expresarse, donde en los eventos de la cultura popular de la ciudad, porque la población migrada disfrutamos de la cultura catalana, pero también disfrutamos de nuestras tradiciones culturales. Queda't un moment al micro, perquè tenim una pregunta que l'havíem fet pensant especialment en que podies vindre a aquesta taula rodona, que és aquesta voluntat de mostrar, com a part de la cultura catalana, si vols dir-li, a expressions culturals que venen de fora, com es fa? Per exemple, i aquesta és la provocació que volíem proposar, té sentit que els caporales formen part del seguici de Festa Major? Seria algo muy importante para nosotros ser parte, poder participar en el desfile de la Fiesta Mayor, porque nunca nos han invitado, porque sé que no se puede, porque no somos parte de la cultura popular. Y no sé, pienso yo. I llavors topem de nou en la mirada també de l'administració, no? En fi, qui convida a quines entitats a fer un seguici, no? No sé com ho veieu, eh? Ho dic perquè també volíem posar aquest exemple, que potser és el més visible, no? De parlar d'un seguici, que és un element tan central de la cultura d'un poble. I, bueno, com s'interrelaciona això en les que són entitats de cultura d'arrel catalana, diguem, i les que ho són d'altres països? Pienso que és important i necessari el trato igualitari, no? De diferentes expresiones culturales. Si realmente se quiere tener una sociedad cohesionada, donde todas las personas se sientan representadas, cómodas en las celebraciones de la ciudad. Molt bé, Mireia. Des d'aquest punt de vista, penso que és important que tinguem en compte què celebrem, com dèiem abans, no? Què és el que estem fent? És a dir, estem parlant de contextos en la majoria d'ocasions festius, estem parlant de celebracions de diversa índole, però no totes les expressions apareixen en la mateixa festivitat. És a dir, el gall de carnaval, per exemple, que és una de les figures del bestiari del nostre poble, no apareix en el seguici de Festa Major. Perquè no és la seva festa. No perquè no sigui considerat com a igual, no perquè no sigui tingut en compte o perquè no se'l respecti, sinó perquè hi ha moltes ocasions de celebrar, hi ha moltes maneres de celebrar, hi ha moltes expressions culturals que jo crec que el que és interessant és que totes trobin el seu moment i el seu espai, igual que no es fa castells en d'altres moments. Per tant, sí que crec que hi ha aquesta part de responsabilitat de l'administració, també hi ha una part de responsabilitat de les entitats i del conjunt de les entitats, no les entitats situades en diferents estatus. No? Jo crec que ens imaginem per defecte la coordinadora d'entitats que tenim aquí al poble, en primer lloc, tallant el bacallà i decidint quines són, per exemple, les entitats que apareixen o no apareixen en el seguici festiu de Festa Major. Crec que aquest és l'error. Considerar les entitats del poble amb una piràmide jerarquitzada.
estic convençuda que des de l'administració hi pot haver aquesta voluntat, hi pot haver fins i tot aquest interès en crear una taula, un espai on totes les entitats tinguin el seu micròfon o el seu moment de poder parlar, d'expressar-se i de trobar un encaix interessant i amb totes les entitats per igual. Sí que és veritat que, tot i que aquest interès hi és, penso que abans l'Oriol deia una cosa molt interessant, que és que les entitats estem sotmeses a molta pressió, no? O que hi ha, en recau molt de pes sobre les entitats. I penso que és perquè intentem construir des de zero. Intentem fer les coses molt ben fetes, amb molt de rigor, però jugant sols. És a dir, els castellers intentem ser molt inclusius, intentem respectar tothom, intentem tenir tothom en compte, però nosaltres sols, ni tan sols, coneixem els horaris o el lloc on assagen els caporales o en quines festivitats ells surten. Desconec completament en quin moment de les festivitats bolivianes surten els caporales. Probablement no ballen a totes les festes, probablement no ballen a totes. Ho desconec i després explica-m'ho, sisplau. En tot cas és això, veure quin és el moment en què han d'aparèixer aquestes entitats, quin és el paper que aquestes entitats juguem en el poble, què és el que podem aportar cadascun de nosaltres. I sí que ja que estic aquí, jo segueixo trenant debat i trenant polèmica. Per mi sí que les entitats tenim una responsabilitat en això, més enllà de la de les administracions. I tenim una responsabilitat que és la interna. Tenim aquesta responsabilitat de saber què fem, de saber per què ho fem i de saber com volem fer-ho. Aquesta inclusió o aquesta diversitat, em sap greu, però no surt sola. No surt sola i no és un objectiu que s'aconsegueixi i que puguis deixar estar i que ja puguis dir, ei, check, som una entitat inclusiva, hem canviat els horaris, hem canviat el, no, tenim una dona que és presidenta i ja està, som superinclusius. És un treball del dia a dia, és un treball constant i com tu deies, les entitats són vives igual que la cultura és viva, si fem coses i si ens ho plantegem i si ho tenim en compte. Si no, deixem de ser-ho, de vives. Jo crec que aquí has dit algo que és, jo també estic d'acord en que les entitats tenen també una responsabilitat. O sigui, al final una entitat no és més que un conjunt de persones organitzades, no? Però amb una certa estructura i en aquest sentit, per una banda, i que ajuda a veure amb les qüestions materials per poder accedir-ne, però també en, les qüestions, en aquestes qüestions materials de les diferents entitats, és a dir, quines entitats reben, per exemple, financiació pública i quines no, quines ho estan fent per amor a l'art. Sempre que estem en una entitat hi ha algo d'amor a l'art, perquè normalment ningú cobra, no, a una entitat, però és veritat que hi ha un sostén, no, material i econòmic que et permet fer o no fer. No? Això per una banda, però també hi ha una responsabilitat en termes ètics o també en termes materials. Si tu com a entitat rebes, no? Reps diners públics, aquests diners també són de tots i de totes i per tant també ha de poder ser una entitat accessible. I crec que també has dit algo superinteressant que té a veure amb... Jo crec que en aquest estudi sobre castells una de les qüestions que va generar molt de debat és que sempre hi ha hagut un discurs, sobretot al món casteller, de que les colles són un espai qüestionador, inclusiu, bla, bla, bla. Això, o sigui, són un espai de qüestió social? Depèn. Són un espai d'inclusió? Depèn. Depèn de per quines persones, de quins estratos socials. Estem parlant de que a nivell general les colles estan conformades per persones de classe mitja, mitja alta. Això varia en funció de les colles, clar, també, però de manera generalitzada. Que hi ha un nivell universitari d'un 60%. Un 60% de la gent té estudis universitaris. Això ens està donant també i ens està indicant quines persones. És un lugar on les persones amb estudis universitaris, amb un determinat nivell econòmic, etcètera, etcètera, se sentiran incloses, evidentment. Les persones que potser no tenen aquest nivell universitari o no tenen aquest nivell econòmic, no parlen la llengua, etcètera, etcètera, bueno, potser no te sents inclòs, però tampoc te sents invitat, no? O no sé si invitat existeix en català o m'ho acabo d'inventar, però sí, vale. Em sonava massa castellà. Ahí hi ha algo que costa també, perquè clar, tots aquests perfils dels que parlem, no, socials i culturals, ens indiquen quina població ens trobem als llocs.
I això, d'alguna manera, és més explícit o més implícit, jo diria que és molt implícit, però que genera espais de comoditat o no de comoditat. Si jo com a dona m'apunto a una entitat on són tots homes, probablement sentiré incomoditat, no? I serà difícil, no? D'apropar-me i de mantenir-me en aquest lloc. Pues això passa amb altres tipus d'identitats o de situacions o de condicions humanes, no? En les que ens trobem. Dit això, jo no crec que tota la culpa sigui ni evidentment de les entitats, perquè crec que hi ha aquesta intenció de poder-ho fer i que jo crec que una de les coses més importants potser és, un, entrar en diàleg justament amb aquestes altres entitats, no? Que també venen de fora, i que per part de l'administració no sé si està en la responsabilitat d'encarregar-se de que obligatòriament, no? Totes les entitats han de tenir-ne això i això, que va ser una mica el debat del tema de si protocolitzem tot, no? En aquesta vida i tot ho institucionalitzem, però sí poder donar les eines o els recursos perquè les entitats que tenen, no? Aquest interès o aquestes ganes de fer les seves entitats més diverses o més inclusives ho puguin fer. També. També inclòs aquestes entitats, no? que fan cultura d'altres llocs i que potser no estan tenint eines per poder invitar també a la gent de la comunitat catalana perquè també s'incloguin la seva entitat. No sé. Jo em sembla que al principi he dit que això és un debat que hi ha moltes capes i les estem tocant totes i que és molt difícil, no? Però evidentment les administracions tendim a subvencionar i tendim a subvencionar per activitats. Una pregunta seria, escolta'm, us faria falta altres recursos? Programes educatius, programes d'interculturalitat, teniu els recursos per fer-ho? Quan una escola, Olga o Mireia, us demana d'anar a explicar el que feu, teniu eines o teniu personal preparat per preparar una ponència? O aneu? Això també té a veure no només amb el diner públic, sinó amb la qualitat del diner públic. I em poso jo al capdavant, que estem batallant per moltes coses de fa molt temps, però jo crec que estem subvencionant i ens és molt fàcil subvencionar activitat i no subvencionem altres coses. I llavors les entitats, el que puguin també. Vull dir, evidentment jo, en la meva idea de cultura associativa i popular, és una cultura participativa, inclusiva, militant, etc etc. Però també fins allà on puguem, no? O sigui, hi ha molts debats, moltes capes. El seguici. És un model de festa. A Sant Cugat teniu una petita sort, que és que us l'heu inventat. Bueno, ara diré un anatema, que és que els seguicis i la majoria, encara que diguin que tenen una figura del 1700, tots els seguicis s'han inventat als anys 90 com a molt antic. Però vosaltres a més teniu la sort que no teniu un passat molt pesat. Per tant, teniu la possibilitat d'articular un seguici com vulgueu. Una cosa una mica impopular. De vegades el seguici és la... Ho dic amb voluntat... O sigui, sé que no sóc just, però de vegades també és un conjunt d'entitats que privatitzen la seva festa. Llavors, a mi, el discurs que feu en el seguici, la veritat és que m'és bastant indiferent. Vull dir, feu el que vulgueu perquè és la vostra ciutat, és el vostre barri i són les vostres entitats. La meva pregunta és, evidentment, en un seguici també hi han d'haver uns criteris, diguéssim, d'un seguici, una altra cosa, jo crec que no pot ser una desfilada multicultural, que és una cosa, des del meu punt de vista, horrible als ulls de la vista i als ulls conceptuals, diguéssim, que no pot ser això. O sigui, un seguici, que estàvem parlant de seguici, que és una part petita de la celebració, però sí que és molt identificativa d'allò que ens expressem, de com ens manifestem com a ciutat, un seguici ha de tenir també un discurs, ha de servir per alguna cosa. A mi la pregunta és... Ah, i una altra cosa abans de dir la pregunta. Les entitats tampoc no sou totes iguals. Els castellers de Vilafranca, per dir un cas, tenen un poder i una capacitat d'interlocució amb l'administració que no té una altra entitat de la població.
I aquí, en petita escala, també passa el mateix. No és el mateix una entitat que té 5 anys que una entitat que és històrica, no és el mateix una entitat que hi ha el nucli dur del poble que una entitat creada en els barris perifèrics, etc. No? Per tant, les entitats entre vosaltres també establiu hegemonies i aprofiteu aquestes hegemonies per interlocutar amb l'administració. Algunes, la majoria, amb molt bona intenció. Algunes també a benefici d'inventari. No? La pregunta és, quan penseu al seguici, quan penseu actualitzar-lo, ho penseu col·lectivament? Penseu les 15-20 entitats que formen part del seguici? Obriu el debat a altres entitats i altres expectatives? Hi ha la possibilitat de modificar mínimament el discurs o no? I aquí, per mi, aquesta és la pregunta fonamental que caldria fer. I en aquesta resposta, doncs, com has dit, el gall de carnaval, doncs potser un dia podria entrar-hi o no, per les raons que sigui, o els caporals podrien entrar-hi o no, per les raons que siguin. Però el cas és, aquesta discussió, qui la fa i amb qui l'obriu? Doncs crec que Mireia té alguna cosa a respondre, però aprofita per a llançar l'última, així anem a fer l'última ronda i a veure si ens dona temps també si algú del públic vol fer alguna intervenció. De fet, ja estàvem parlant, no?, que és davant d'aquestes dificultats que hem vist que hi ha per a tindre una cultura popular inclusiva, l'explicació més o menys l'hem donat, però què és el que podem fer per a ser més inclusius del que ho som ara? Voleu començar algú? Sempre estic començant jo. Començo jo, si vols. No, Olga, no. Mira, començo. Mira, jo acabo amb aquesta pregunta que ens has fet, Jordi. Deixa'm buscar. Mira, acabo, i ara sí que sóc molt breu, llegint-vos un fragment d'un text del 2020, que és la Carta de Roma, que diu que seria bo, que ens recomana, és un document, ens recomana posar l'accent en el disseny de polítiques efectives basades en el foment de les capacitats dels habitants de la ciutat, dels ciutadans, de les ciutadanes, per descobrir la nostra diversitat de bagatges culturals, per reconèixer el patrimoni, les identitats i el lloc que ocupem totes nosaltres a la ciutat, per comprendre els contextos de les diferents persones que formem part dels barris i les ciutats i alhora per fomentar la capacitat de compartir cultures i creativitat amb l'objectiu que la vida social i democràtica avanci amb l'impuls de l'intercanvi creatiu i el gaudi i la protecció dels recursos culturals comuns, que per mi aquesta és una altra paraula, recursos culturals comuns. Formaran part o no del seguici, una o altra entitat, però són recursos culturals comuns de la ciutadania, de Sant Cugat, del barri, del país. No? I aquest concepte de bé comú, per mi em sembla que és important treballar-lo, desenvolupar-lo, tant com puguem. I evidentment en aquest debat, en aquest intercanvi, en aquesta negociació, evidentment no, hi ha d'haver, això com deies tu, hi ha d'haver conflicte, hi ha d'haver dinamisme, hi ha d'haver canvis de vista, hem de poder canviar perspectives i punts de vista. No? Això, jo ho acabo aquí, ho deixo aquí. Jo crec que has dit algo quan vas fer la pregunta, no? Que és fonamental i que té a veure amb qui està tenint aquests debats al respecte de si algú pot o no entrar al seguici, si algú és considerat com a cultura popular o no. És com deia, com ho vam dir a l'inici, no sé si és tan important definir-ho teòricament, sinó que després, no? A vegades sembla que tot ha de ser molt universal perquè tenim la UNESCO de base, perquè tenim això, tenim allò, no? Però la veritat és que després les realitats es cuinen a les petites comunitats i als petits grups, no? I amb les persones. I jo crec que això és clau, no? I al final, si del que conforma o de les persones que conformen una comunitat, si allà hi són totes o no hi són totes, no? En un debat sobre qui entra o no entra al seguici, jo no sé com funcionen les diferents ciutats, però a la meva això està bastant restringit.
És a dir, hi ha una sèrie de persones que estan debatint què entra o quan entra el seguici, com ha de sortir el seguici, i quan algo se surt una coma d'allà, això normalment, com va dir el Manel Delgado l'altre dia, no? Que és això del conflicte o del mal rotllo que també hi ha dintre de la cultura popular. No? Llavors, bueno, si ja hi ha mal rotllo amb una sèrie de persones que són les que estan tenint l'hegemonia fins i tot del discurs. És a dir, cultura popular és el que és perquè hi ha una hegemonia sobre el discurs d'això. Però no sempre pot ser estat així. O sigui, fins quant de temps hem d'estar, per exemple, no? Les persones migrades fent una activitat, un ball que ve, no? Han de passar 100 anys? O sigui, hem de tenir un criteri quantitatiu en termes temporals perquè hi ha un moment en el que sí podrà ser considerat llavors com a cultura popular? O entenem que les qüestions temporals i més quantitatives no tenen tant a veure, potser a vegades, amb la inclusió, sinó amb quin lloc se li dona a determinades coses. No? I al final això té a veure amb aquestes capes de poder, i això és una realitat, i això crec que no és cap novetat, no? De qui està definint les coses, però qui les està definint també en aquestes comunitats. També la nostra societat ha canviat, és a dir, els nivells de migració que tenim ara, no? Potser no els teníem fa 50 anys i potser aquest debat era un altre, no? Però bueno, la nostra societat canvia, no? O les cultures que arribem són altres i per això tenim aquests conflictes de repente, no? La qüestió és si aquestes persones estem formant part del debat sobre aquest conflicte o no. Avui crec que sí, però no sé si això passa sempre, no? Penso que, una mica com a conclusió de tot el que estàvem dient, crec que és molt interessant la diferenciació aquesta que fèiem entre el quants anys han de passar, per exemple, no? Quants anys han de passar perquè els interlocutors siguin vàlids, quants anys han de passar perquè el considerem... Penso que és un enfocament que ens pot portar a equívoc, quants anys han de passar, és a dir, no per més anys que passin o per menys anys que passin, una expressió cultural és més o menys vàlida. Insisteixo una mica amb el que he començat a insinuar abans, que és no la quantitat d'anys, sinó la qualitat d'aquesta expressió cultural, en aquest cas, amb el seu ventall més ampli. I penso que aquí, com deia, és on a vegades perdem de vista el paper de les entitats i realment la força i el valor de les entitats. Des de les administracions, moltes vegades es comet l'error de pensar en les entitats com aquella gent que fan coses boniques perquè una vegada a l'any et quedi la festa molt lluïda i el poble estigui molt content i et surtin unes fotos molt boniques. El valor real que tenen les entitats és que el fan les persones, com dèiem abans, per amor a l'art, que ho fem les persones en el nostre temps lliure, que ho fem les persones per conèixer i per teixir aquesta xarxa. Mai com a Castells m'he trobat amb una relació tan personal, tan interpersonal i realment tant d'igual a igual, amb gent de procedències diverses, amb gent de nivells socials, nivell de poder adquisitiu tan diferents, fins i tot d'edats tan diferents, com realment fent un castell, com realment fent un assaig d'un castell. Tota aquesta estona que passa entre prova i prova, com deu passar entre ball i ball, com deu passar entre, ho invento, carretilla i carretilla amb els diables, tot el que és aquesta relació humana, que és el gran valor de les entitats, no simplement el pamflet de que quedi molt bonic i molt acolorida la festa, molt lluïda, també això suma, evidentment. Però és què fan les entitats en el seu dia a dia, quina és la feina social que desenvolupen, no? Perquè són entitats de cultura popular, com dèiem, perquè és el poble que les fa, a més del poble que les viu, és el poble que les fa. Potser podria ser un dels criteris, com dèiem, per atorgar subvencions. Potser podria ser un dels criteris per donar espais a aquestes entitats perquè puguin desenvolupar la seva tasca, que és un dels grans obstacles amb els que ens trobem, espais de qualitat per poder ocupar i que no ens suposin una inversió econòmica que en aquest cas sol ser assumida per les persones individuals. No? Penso que el que és interessant és això, posar en relleu la tasca real social de les entitats i no només la tasca aparador, la feina de cara en fora. Molt bé, faltava Olga si vols fer intervenció final, no? Ho deixem així. Ara tenim més o menys un quart d'hora en què en un quart d'hora hem de deixar tot això desmuntat perquè comença un contacontes, per tant, donem l'opció als que esteu per aquí, si voleu fer alguna aportació, alguna pregunta, alguna reflexió, que animeu una mica més un parell de qüestions de debat. Vinga.
Hola. Bueno, jo sóc tècnic de l'Ajuntament de Cultura, per tant també parlo una mica per al·lusions, però no parlaré des d'un punt de vista personal, sinó intentaré ser el més neutre possible. A Sant Cugat tenim el seguici de Sant Cugat, jo crec que respon al model de la zona tradicional, de ciutats com Tarragona, Vilafranca, etc. No? Llavors és un model molt concret, s'està acoplant això. Llavors, aquest és un model de seguici que respon a un model d'identitat nacional. Llavors, jo crec que el consens que hi ha una mica al voltant d'això, que és fruit d'una hegemonia, no dic que sigui un consens ni just, ni, és el que hi ha, és que a nivell de país tenim tots acceptat que els seguicis d'aquestes ciutats el conformen els valls que s'identifiquen amb la cultura d'arrel catalana. Llavors, és per això que no ens costa molt imaginar-nos en el moment en què l'any 2001 es crea un seguici a Sant Cugat i s'afegeixen totes les entitats de cultura popular i tradicional catalana que feia 20 anys no existien, però alhora que es planteja la possibilitat de que un ball de caporales pugui entrar al seguici, a tots ens genera un primer dubte, no? I jo crec que és això, perquè vivim dintre d'aquest marc mental i dintre d'aquest model, que ens agradi o no és el que tenim i és el que està comúment acceptat. El protocol del seguici festiu de Sant Cugat, que té un protocol, té una normativa escrita i està aprovada per ple municipal, el tenim, l'Oriol el té allà, estableix una sèrie de criteris. Hi ha un òrgan que és el que decideix, és el que dèiem abans, el que decideix qui entra, qui no entra, si es pot afegir un ball, se n'han de treure, etc. Que és la comissió de seguiment del protocol i del seguici. La conformen els balls que conformen el seguici, la conforma l'Ajuntament, l'organització de la Festa Major i una persona de fora, experta, que és convidada, cada vegada pot ser diferent. Si algú de fora volgués picar la porta, doncs sí que és veritat que el protocol no té previst això, però sempre hi haurà maneres, sempre es podrà presentar una instància a l'Ajuntament, es podrà parlar amb la coordinadora, hi hauria maneres d'intentar, però efectivament no hi ha un canal previst per fer-ho. Què més vull dir? Sobre el que dèieu del temps, del que fa que un ball pugui acabar ser... Jo potser sí que crec que el temps, en realitat, sí que juga aquest paper, no? Sí que fa potser que... Imaginem que els caporales es mantenen en el temps, no entren al seguici pel que sigui, però al cap de 100 anys segueixen existint i segueixen. Llavors és possible que a Sant Cugat, al cap de 100 anys, ja se senti tothom molt més seu que ara, els caporales, i no sigui gens difícil imaginar-se que puguin entrar dintre el seguici. No? Jo crec que sí que el temps sí que hi juga un paper. I bé, era només això, obrir... Segur que hi ha moltes més coses a dir, però si vols... Ja està? Hola, bon dia. Soy la Edi del col·lectiu Abdejala, de persones migrades de Sant Cugat. Y nada, solo quiero decir tres cosas. La primera es que la cultura es un derecho universal. Por ende, me parece importante que desde ahí podamos como un poco conversar. Sant Cugat tiene una deuda con los espacios culturales migrados. Eso es real. ¿Sí? Claro, no lo conocemos, ¿verdad? Pero tampoco hay espacios donde podamos los culturales, los que hemos sido artistas desde muy petitos, intercambiar el conocimiento. Entonces, qué importante que no solamente las entidades grandes, porque entendemos las políticas públicas mundiales universales de un sistema profundamente colonialista, lo conocemos, es verdad que también en el día a día, si ustedes miran alrededor, el 80% son las entidades. Miremos de ese 80%, ¿qué entidad está en esos lugares socializando quiénes somos las personas migradas? Y ahí la respuesta de un evento de lo que sigue sucediendo cotidianamente en Sant Cugat. La cultura es maravillosa y dentro de nuestros ancestros llevamos décadas. Así como yo bailo las gitanas que me decían algunos por aquí, pero dilo, pues lo digo, así como voy a bailar nuevamente las gitanas, qué bueno que también... puedan ver nuestros bailes tradicionales latinoamericanos.
latinoamericanos, no somos Bolivia, Ecuador, Argentina, somos Latinoamérica y eso es bastante. Invitadísimos, invitadísimas a el Festival de las Sopas allí en Urquinaona, donde se pueden probar las sopas del mundo entero. Eso nos pone en un espacio común, en el espacio común que es importante empezar a generar en San Cugat. Solo eso. Perdó, que m'he deixat de dir un parell de coses. Només dir, el protocol estableix com a un dels criteris actualment aprovats de, perquè un ball pugui entrar, ha de formar part del que es considera, no?, cultura popular de tradició catalana. Això és una cosa que està escrita i si algun dia s'ha de canviar, es canviarà, però ja s'haurà de debatre. I finalment, només dir que moltíssimes gràcies al Cugatenc i a la Unió per organitzar aquest debat, perquè tot i que de vegades costa i cou una mica, és molt necessari perquè al final ens movem dintre de consensos que de vegades donem molt per fets i que no ho estan tant, i que és molt interessant sempre remoure una mica les coses perquè ens obliguin a pensar. Molt bé, doncs fem una ronda i hem d'acabar, o sigui que endavant. Lo que necesitamos es diálogo intercultural. Si te interesas por lo que yo hago, yo me interesaré por lo que tú haces. Faig una mica d'advocat del diable, Pau. Les entitats que aconsegueixin sobreviure X temps, faig servir l'exemple dels caporales, potser guanyen aquest dret a ser considerats part de la cultura catalana. Com ho fan per sobreviure aquests anys? A quin preu? No? A quin cost? Han de ser ells mateixos que aconsegueixin subversionar-se l'espai, que aconsegueixin subversionar-se els recursos, que trobin el moment o l'espai per fer-se veure el poble. Insisteixo que faig l'advocat del diable, eh? Sé que vaig a posar-m'hi. Però les coses no sobreviuen perquè sí. El moviment social, el moviment voluntari no sobreviu perquè sí. N'hi ha alguns de molt valents i de molt tossuts que aconsegueixen sobreviure sense cap tipus d'ajuda, però aquí és on anava. A què donem valor? A què dona valor l'administració? Què és el que ajuda a sobreviure i què és el que pràcticament condemna al fracàs? No? Valorem les expressions culturals, valorem aquest paper del teixit associatiu com a valor que suma i no només com a aparador, com deia abans. Jo només volia dir que em sembla que el que Olga ha dit és fonamental, és a dir, si tu coneixes el que jo faig, no? Jo potser també m'interessaré en el que fas tu. Quan abans parlàvem de si les persones migrades ens apropem o no ens apropem a determinades entitats, clar, hi ha qüestions, a més de comoditat, d'identitat, etc. Fins i tot jo l'altre dia vam escoltar, no?, que en algun moment es parlava de que els migrants fem guetos. Ostres, fem guetos o ens ajuntem també amb les persones amb què tenim coses en comú. No només la terra, sinó probablement tot un bagatge cultural, no? Una sèrie de qüestions, fins i tot l'humor, que és fonamental en aquesta vida, pues t'entens també, no?, amb els teus iguals en aquest sentit. Això vol dir que no volem interactuar, no?, amb la cultura d'acollida. No, a més per una qüestió fonamental i de supervivència. Si tu no interactues amb la comunitat d'acollida no sobrevius. I això és així. I per això és important que també les persones migrades estiguem en aquests espais. Perquè el que està clar és que una colla castellera genera xarxa. I aquesta xarxa genera que tu, potser quan no tens feina, algú te diu: ostres, pues fulanito està buscant no sé qui per treballar. No? Aquesta xarxa dintre la comunitat, si parlem en qüestions, per exemple, de pobresa, així clarament, les persones migrades som les més pobres. I en aquest sentit la xarxa, no només la qüestió material, la xarxa és fonamental. Qualsevol treballadora social a la que li pregunteu de serveis socials et dirà que la pobresa es cronifica quan no tens xarxa. I això és una qüestió absolutament relacional, social, simbòlica, que no té a veure només amb un capital material, sinó també amb un capital cultural i simbòlic. Per això és important que nosaltres també estem dintre d'aquestes entitats. I a la inversa, és a dir, que també les persones, no?, que són autòctones catalanes també puguin estar en aquestes altres, perquè aquesta qüestió de supervivència humana també passa per ahí, no?, i per aquesta interacció, i que aquesta interacció pugui ser també igualitària. I en aquest sentit, torno a dir, la qüestió material, com, o sigui,
és fonamental i el que acabes de dir, o sigui, les noves, nous balls o noves expressions culturals o no tan noves però que estan sobrevivint, és una paradoxa. Si jo he d'estar 100 anys per entrar al seguici, he de com sobrevivo, no? A 100 anys per entrar al seguici si no tinc cap tipus de financiació o no, si no estic posada en valor fins i tot o no sóc coneguda i al final serem los quatre, que som de Bolívia o que som de Colòmbia o que som d'Argentina fent coses entre nosaltres i per nosaltres. Això també guetitza. No? Els guetos no són només fets per les persones que l'encarnen, sinó també per quin tipus d'interacció té amb la comunitat d'acollida. Ja està. Molt breu, perquè em sembla que el temps se'ns tira a sobre. Veig el Juan que ha patint moltíssim i el Jordi també. Jo ho acabo super, intento acabar-ho super ràpid. El Pau ara ha tret un tema que és interessant, que seria ja una jornada ja, que és com construïm aquest passat, com aquesta construcció del passat, que partim d'uns mites romàntics i de la Renaixença validats pel noucentisme, que ens diuen que ens han posat uns mites que els podríem impugnar. Perquè, entre altres coses, en aquesta construcció de la catalanitat d'avui, els llegats islàmics, jueu i tal, no formen part. I amb una cosa tan simple, fa 4 dies encara, el Baltasar, el tema dels reis pintats de negre era un anatema. Per sort, amb un moviment social actiu, no, es va vindicar que no calia pintar-se de negre per ser un rei negre a la cavalcada de reis. O, en el qüestions de gènere, s'han impugnat, també, tradicions i herències. El 2019, a la Pobla de Segur, les fallaires van haver d'estar lluitant, fallaires que eren filles de fallaires, van haver d'estar lluitant per baixar falles les dones i poder-ho fer en pantalons i no en faldilles. Val? O sigui que el passat l'hem de revisar i amb una mirada de crítica colonial també. Val? Quins llegats tenim? Tenim gegants que representen esclavistes del segle XIX. Hi han de ser, i si han de ser, què ens han d'explicar? No? I jo acabo només, ens hem centrat en tema de diversitat cultural. Hem dit que hi havia moltes potes. Jo acabo, ella ha esmentat el Manel Delgado un parell de vegades, jo acabo amb un tuit seu, perquè a mi m'encanta el Manuel pel seu pensament, però perquè de vegades sintetitza les coses amb quatre paraules, que és el que m'heu demanat i no estic fent. Ell diu, les persones, parlem de persones migrades, mantenen la seva tradició, ens diu, no perquè no vulguin integrar-se, sinó perquè no volen desintegrar-se, que és el que deies. Volen, pensem, hauríem de pensar que aquestes persones que tenen el mateix, el bagatge de les quals és tan legítim com el meu, aquestes persones volen integrar-se en els seus propis termes. I aquesta em sembla que és la clau. Quina veu tenen en aquest procés de construcció de la nostra identitat? I aquí donem la resposta com a societat. Molt bé, doncs sí que hem d'acabar. Oriol, Elisa, Olga i Mireia, gràcies a les quatre. També recordar que la festa de tardor va al voltant de la migració, dels drets de les persones migrades, per això hem plantejat aquesta taula rodona. Dijous la Unió va acollir una altra taula rodona molt interessant que podeu recuperar al YouTube, i el Cugatenc que organitza la taula rodona hem publicat avui, crec que algú el portava per aquí, un monogràfic sobre discurs d'odi en què en part també parla de migració. I amb això tanquem i deixem el compte a comptes. Gràcies a tots. Gràcies.